L'advocat de Donald Trump, Rudy Giuliani, ha donat positiu per Covid-19. Ho ha comunicat el president al seu compte de Twitter. Diu, el millor batlle de Nova York, que ha lluitat de manera incansable exposant les eleccions més corruptes i de molt dels Estats Units, ha donat positiu pel virus de la Xina. Paraules de suport a un Giuliani que en les darreres setmanes ha mantingut diverses reunions sense mascareta. Els Estats Units és el país del món amb més casos de Covid-19.